Hola, benvingudes i benvinguts. En aquest quart vídeo veurem com es realitza la creació de mapes de densitat de registres per proseguir amb l'anàlisi de dades del projecte Actuem a temps, espècies susceptibles a ser mesures a la ciutat de Barcelona. Com sempre, aquest quart codi, aquest quart script, el podeu trobar al repositori de GitHub que tenim del projecte, trobareu l'enllaç a la descripció, i aquí el podeu veure. Avui el que veurem és en aquest repositori aquest quart arxiu de creació de mapes de densitats finals que podeu accedir a través d'aquí. L'objectiu d'aquest script és construir mapes de densitat de registres amb el dataset que hem obtingut anteriorment a través d'unir les dades del projecte d'eNaturalist i les dades també d'Open Data Barcelona de l'arbrat de la ciutat. Comencem amb carregar els paquets necessaris, que són aquest llistat d'aquí, i importem les dades que hem generat en l'últim script, que teniu al vídeo per aquí a sobre, que és aquest XI ActInat Open Data, on hem ajuntat aquests registres d'eNaturalist i els d'Open Data. Llegim aquest arxiu i seleccionem, eliminem una variable que no ens interessa aquí al principi, de manera que tenim aquest ActDataFrame, ActDF, on tenim latitud, longitud i el nom de l'espècie en qüestió. El que ens interessa és generar 4 tipus de mapes de registre de densitat. El primer, mapa global de registres. Mapa de registres totals de les 10 espècies susceptibles a ser mesures a la ciutat de Barcelona obtingudes d'eNaturalist i l'arbrat, un cop processats. En segon lloc, el mapa global de densitat, és a dir, tots aquests registres però expressats en densitat. A continuació, aquest tercer tipus de mapa per espècie, el nombre de registres per espècie, i finalment el mapa per espècie, però en termes de densitat. Per fer aquest primer mapa que hem comentat, mapa global de registres, doncs el que volem és primer filtrar els registres tal com ho hem fet amb anteriors scripts, llegim aquest arxiu shape barcelonès i grafiquem els registres amb la capa de Barcelona, amb aquesta línia de codi de ggplot, amb geom.sf ens permet entrar les dades del shape de Barcelona i amb geom.point afegim tots els punts del dataset per longitud i latitud amb aquest color vermell. I aquí veiem el mapa resultant. Aquest és el mapa del conjunt observat de registres totals d'espècies susceptibles a ser mesures a Barcelonès. Recordem d'eNaturalist i també d'Open Data Barcelona. Aquest és el mapa obtingut total de registres. I podem veure també aquest mapa, les diferents espècies posant-hi colors fàcilment a través d'aquesta línia, aquest argument d'aquí del geom.point, que és que ens pinti de color per el nom del taxó, per el nom d'espècie. I el que veiem aquí, per exemple, és una mica en brut, on tenim els diferents registres. Ja podem veure que clarament el blau predomina en aquest mapa, que és Ligustrum lucidum, que ja havíem vist que tenia molts registres prominents d'Open Data Barcelona. I veiem una mica la distribució d'aquestes espècies. Per veure millor això, ens interessarà desglossar-ho per espècie i veure-ho a continuació en els mapes 3 i 4 com es distribueixen per la ciutat. El segon mapa que volíem generar és aquest mateix mapa però amb una estimació de la densitat dels registres, és a dir, no com a punts discrets, com a punts concrets en una X i una Y, sinó veure com es prediu la densitat de registres en aquest espai de Barcelona. Per fer-ho, hi ha molts mètodes per fer-ho. Un, per exemple, que podem provar és a través de Xvin, de la funció Xvin, que ens permet crear hexàgons de densitat dins de la ciutat de Barcelona i ens recompta quants hexàgons hi ha de cada una de les densitats. I, per exemple, veiem aquí un nucli de densitat i també en aquesta zona més alta de Barcelona. Ara bé, costa una mica de veure i finalment he preferit una altra opció per veure aquests mapes de densitat, que és a través de Geom Density 2D Field, amb el tipus de gràfics de ggplot, on podem també afegir línies de contorn, podem solapar també un arxiu SHP, ens permet moltes més opcions, un arxiu shape. I, per tant, amb aquest mateix tipus de gràfic que veiem una mica abans, el que fem és afegir aquest Geom Density 2 Fields, on podem fer un factor de transparència com 0,9, o el podríem baixar una mica també, i també incorporar aquestes línies de contorn amb aquesta línia de codi. De manera que observem aquest gràfic, on veiem els punts, els registres originals que teníem i aquesta predicció de la densitat, on per línies de contorn
ens agrupa zones d'alta densitat. Veiem com clarament hi ha un nucli en aquesta zona d'aquí i alguns petits nuclis en altres zones de Barcelona. Per veure quines zones corresponen, podem solapar, per exemple, amb el shape de Barcelona que teníem amb l'arxiu barcelonès amb aquest geom SF. Amb aquestes línies de codi el que fem és generar aquest mateix gràfic, però amb aquesta línia de contorn, que afegim aquí en primer lloc aquest geom SF, aquesta shape de Barcelona, després els punts, després el color de la densitat i després els contorns de densitat. I veiem aquest gràfic on podem entendre una mica millor on es troben aquests nuclis de densitat d'espècies susceptibles a ser invasores dins de l'àrea de la ciutat de Barcelona. Aquests mateixos registres els podem observar per espècie, aquests mateixos mapes, que era el punt 3, fer aquests mateixos mapes per espècie, i per fer-ho més fàcil el que he fet és crear una funció que he anomenat maprec per espècie, que pren com a arguments el dataset que tinguem d'origen i l'espècie d'interès. El que fa és filtrar el dataset per el nom de l'espècie i en genera el gràfic de l'espècie en concret, de manera que a continuació podem utilitzar aquesta funció per fer un bucle, de manera que per cada una de les noms d'espècie que trobi, dins d'aquests nivells del factor taxon name, dins de el llistat d'espècies que té, per cada un del llistat ens vagi generant, ens vagi recorrent aquesta funció i ens generi aquest mateix gràfic que hem vist abans. I sobretot que en el títol ens hi posi el nom de l'espècie, gràcies a aquesta part del codi d'aquí, que ens enganxi registres de l'espècie que hem entrat com a paràmetre, com a argument en aquesta funció, al barcelonès. I per tant, al fer córrer aquest bucle for, obtenim aquest conjunt de mapes que podem veure en detall de les diferents espècies a la ciutat de Barcelona. Per exemple, en el cas de Acàcia saligna veiem aquests pocs registres que hi ha per la ciutat, o per exemple Dichondria micrantha, que té unes clares distribucions en carrers molt concrets de Barcelona, que també han tingut un esforç de mostreig més gran, ho veurem en el següent script, en l'escript número 5. Hipomoea índica, per exemple, també té certs patrons de no estar distribuïda homogèniament per tota la ciutat, o els registres captats no detecten un patró homogeni. També Kalanchoe, que també té aquí uns nuclis, lantana, o el gènere lantana, les que no han sigut classificades per espècie, o lantana camara, les que han sigut classificades com a tal. Ligustrum lucidum, on veiem tots aquests registres que provenien la majoria d'Open Data Barcelona. Mesembryanthemum cordifolium, Aptenia cordifolia, que també veiem una aparició aquí, un gran nucli en aquest punt, una aparició aquí al llarg d'un carrer, que després comentarem, i així ens podríem fixar en totes les espècies. Per veure si hi ha nuclis de densitat, el que podem fer és generar aquests mapes de densitat que abans havíem generat de forma global per cada una de les espècies. De la mateixa manera que en el punt 2, en el tipus de mapes 2 que havíem fet, ho farem ara per espècie. I el que faig també és generar una funció perquè ens sigui molt més fàcil generar aquests gràfics. Aquest map dens per espècie, a través del mateix que abans, un dataset i una espècie donada, ens genera aquests gràfics de densitat amb el Geom Density 2D Fields que havíem vist abans, amb les línies de contorn i posant al títol el nom de l'espècie que hem passat per argument, d'acord? Fem aquest bucle for, aquest loop, per anar passant per cada una de les espècies que tenim en el llistat del dataset i apliquem aquesta funció que hem creat amb totes les espècies i obtenim aquests mapes pel conjunt d'espècies potencials a ser invasores de Barcelona. Algunes, per exemple, ja veiem com amb Dichondra hi ha clarament un patró al llarg d'un carrer on les taques de densitat es centren en aquests punts, especialment en aquesta part de Sant Martí, el districte de Sant Martí. Hipomoea tenim un nucli de densitat petit aquí a la part més alta, per exemple. Kalanchoe hi ha dos nuclis de densitat, un més pel districte de Sants Montjuïc i un altre més per Sant Martí. A continuació veurem una mica el per què també. I a partir d'aquí, aquests mapes que tenim creats els podrem anar visualitzant a mesura que vagin incrementat el número de registres de les espècies de la ciutat, d'acord? I analitzar els resultats que ens vagin sortint. Bé, doncs fins aquí aquest vídeo de com crear aquests mapes de densitat a partir dels registres d'eNaturalist i d'Open Data Barcelona, com crear aquests mapes de densitat o mapes de registres a la ciutat de Barcelona. Feu una ullada al llistat de reproducció de vídeos d'anàlisi de dades d'aquest projecte per saber-ne més dels passos anteriors per arribar aquí i també dels passos posteriors. I no us perdeu el següent vídeo on veurem com analitzar dades, zones en concret, on s'ha fet un esforç de mostreig especial per tenir no només presències, sinó també presències i absències. No us ho perdeu. Moltes gràcies i fins aviat.